I aquesta és la nova imatge de la Lliga Europea des d'aquesta setmana. Una nova identitat on no poden faltar els estics i les boles d'hoquei. Des de la World Skate Europe han aprofitat aquest canvi per impulsar un nou trofeu que recordarà el que hi havia anteriorment. Aquesta és, doncs, la nova identitat de la màxima competició continental d'hoquei.